Havia fet 3 al Madrid. El Celta ha derrotat per un contundent 5-1 al Real Madrid. Balaïdos ha pogut veure com el seu equip posava en evidència el nou Madrid de Toixa, que s'havien portat a l'illa de Toixa tots els seus jugadors, fins i tot els que no podien jugar, per preparar aquest partit transcendental per seguir aspirant a guanyar la Lliga. Però l'equip de Víctor Fernández s'ha encarregat ben aviat d'espatllar els plans del galès. En el minut 8, Pénez ha obert el marcador. L'assistència havia estat de Mostovoy. El cop de cap ajustadíssim al pal de Pénez, que avui ha fet un hat-trick. La defensa de circumstàncies del Real Madrid ha rebut un autèntic callau de joc en els primers 15 minuts. Aquest era un xut de Revivo que Ilner ha refusat a córner. I en el minut 11 ha arribat el 2-0. A la sortida del córner, en una jugada assajada, Mazinho ha fet el 2-0. Mostovoy posa la pilota als peus de Mazinho, que supera d'aquesta manera Ilner. I en el minut 15, el 3-0, després d'una gran jugada amb Karpin i Mostovoy, Pénez fa un bon control i a la mitja volta supera Ilner. Era el segon gol del compte particular de Luboslav Pénez. I Víctor Fernández, que no podia somiar un inici millor per al seu equip. 3-0 en el minut 15. I en el 22, Pénez arrenca en posició correcta i Ilner impedeix la rematada. El Celta ha ballat durant alguns minuts al Real Madrid. Perfecta la triangulació que posa en evidència tota la defensa madridista. Finalment, Pénez no aprofita l'ocasió. I en el minut 27, Toixa, que ha de fer el primer canvi. Morientes entra per Guti, que se'n va molt enfadat a la banqueta, sense mirar el seu entrenador. En el 29, una aturada d'Ultruel després d'un bon cop de cap de Raúl, la primera aproximació del Real Madrid a la porteria gallega. I en el 33, una jugada individual de Morientes ha fet pujar el marcador al 3-1. Morientes, que havia entrat al terreny de joc feia 5 minuts, se'n va de Cáceres i supera d'Ultruel. Però el Celta no ha deixat reaccionar el Real Madrid. Quan només havien passat 1 minut i 15 segons d'aquest gol, Mostovoy ha fet el 4-1 definitiu després de rebre aquest regal de Christian Karembé. La centrada havia estat de Karpin. I Karembé es permet la frivolitat de refusar la pilota amb l'esperó, sense mirar que darrere hi havia tot sol Mostovoy, que no ha perdonat. La primera part ha estat un autèntic calvari per als madridistes. Ilner refusa a córner el llançament de falta de Mostovoy. Feia 46 anys que el Real Madrid no encaixava 4 gols en una única meitat. I encara no hauria pogut encaixar algun més. Aquesta ocasió ha estat de Karpin. I aquesta era la imatge que oferien els jugadors del Real Madrid al descans. Roberto Carlos i Van Campo fent broma a la graderia. Una imatge que portarà cua a Madrid. Igual que aquesta substitució de Mijatovic per Savio. El montenegrí s'ha dedicat a felicitar els jugadors del Celta abans de retirar-se al vestidor. I una de les poques ocasions del Real Madrid, aquest xut de falta de Seedorf, que atura d'Ultruel. La resposta de Revivo. Però Ilner no està tan encertat, deixa la pilota a peus de Pénez, que feia d'aquesta manera el 5-1 hat-trick per Luboslav Pénez, que ha seguit la jugada i ha picat d'aquesta manera amb el peu esquerre la pilota per fer el 5-1. El Celta encara hauria pogut aconseguir un resultat més dolorós. En ocasió de Revivo, l'atura Ilner. I una de les poques arribades del Real Madrid a l'àrea de d'Ultruel, un cop de cap de Morientes, que atura el porter francès. Des del 5-0 al camp del Barça, el Real Madrid no encaixava 5 gols a la Lliga. Després d'aquesta contundent derrota, el Real Madrid queda fora de les 4 primeres posicions de la classificació que donen dret a jugar la Lliga de Campions. Ja ho han vist, això és el que ha passat a Balaïdos. Un altre punt d'interès avui a la jornada, la 29a del